Bona tarda. Avui, des de Vida Natural, ens han demanat si podíem donar algun consell pràctic a tota aquella gent que ha decidit començar a moure el cul. És a dir, començar a fer alguna activitat física. En concret, ens han parlat de les activitats físiques de resistència. Aquella gent que comença a caminar i fan llargues excursions, la gent que fa trekking, la gent que fa bicicleta de muntanya, la gent que corre, tota aquella gent que fa exercici durant una bona estona. Doncs bé, quin consell pràctic els hi podíem donar? Hem pensat que molta d'aquesta gent necessiten i acaben fent ús de les begudes isotòniques. I resulta que nosaltres ens sabem preparar igual de bones a casa que qualsevol de les que es poden comprar en un supermercat. El primer que heu de saber és que una beguda isotònica no serveix per tots els exercicis. Si el nostre exercici dura entre 0 i 1 hora, només bevent aigua seria suficient per mantenir el rendiment. És a dir, amb aigua i prou, sense beure beguda isotònica i res de menjar, podríem mantenir el rendiment. Si l'exercici va entre l'hora i les 2 hores, aquí és on realment és necessari incorporar una beguda isotònica. I si l'exercici se'n va més enllà de les 2 hores, a part d'una beguda isotònica, hi hauríem d'incorporar algun element físic de menjar. Ja es digui galetes, es digui gel, es diguin barretes, però bé, això avui no ho tractarem. Avui tractarem les begudes isotòniques. En primer lloc, aigua. L'aigua és l'ingredient més important de la beguda isotònica. De fet, en podríem parlar un altre dia, però el que bevem és tant o molt més important del que mengem. Nosaltres podríem aguantar, no tranquil·lament, però podríem arribar a aguantar fins a 40 dies sense menjar, però amb prou feines 3 o 4 sense beure aigua. Com més ens portem al límit, més important és l'aigua. Per tant, si en repòs només podríem aguantar 3 o 4 dies sense beure, imagineu-vos fent un exercici físic intens i de llarga durada. Per altre cantó, els minerals. Hi ha molta gent que diu que hi hem de ficar sodi, que hi hem de ficar potassi, que hi hem de ficar magnesi, que hi hem de ficar calci. Al final hem anat a veure què diu la gent que més en sap. L'Associació Americana de Medicina Esportiva el que va dir ja fa 10 anys és que les pèrdues de minerals amb exercicis molt prolongats són febles, és a dir, no es perden gaires minerals fent molt exercici. Per altra banda, un tal Costil, que també era un crac en aquest tema, el que va dir és que quan perdem fins al 6% del nostre pes suant durant un exercici, els minerals que es perden en aquesta suor no són responsables de la fatiga muscular ni del rendiment. Per tant, ja ens deia que els minerals durant l'exercici, els que preníem durant l'exercici, no ens ajudarien a rendir millor i a sentir-nos millor. És a dir, arribar ben alimentat i ben nutrit, sí, però durant l'exercici suplementar no era tan interessant. I per últim, Galloway, el que va dir, que era un altre que en sabia molt, va dir que al final ficar-hi minerals, en concret un que ara veurem, només serveix per donar-li una mica de gust, disminuir la retenció de líquids, és a dir, fer que no suem tant, i al mateix temps que ens estimuli la set, és a dir, que ens faci venir ganes de beure aquesta beguda, ficant-li aquest mineral, perquè hi ha molta gent que quan posa el play tira i no se'n recorda ni de menjar ni de beure. Doncs ficar-hi un mineral que, a part de tot això, també ens estimula la set, aniria bé. Quin és un mineral que dona gust, estimula la retenció de líquids i dona set? La sal. Després veurem amb quina quantitat. Per altra banda, en una beguda isotònica sempre hi ha alguna cosa que li dona gust. Això no tindria res a veure amb el rendiment, però sí que una beguda que ens agrada la bevem més sovint. La cosa més important que hem de tenir en compte quan li fiquem quelcom que li doni gust a una beguda isotònica és tenir en compte que al repòs o durant l'exercici el gust canvia. El gust el sentim aquí, a les papil·les gustatives. Doncs bé, les papil·les gustatives, un mateix sabor, el senten diferent si estem parats o estem fent exercici. Per tant, les begudes isotòniques mai s'han de provar en competició. Sempre s'han de provar en entrenament. La faig a casa, crec que m'agradarà, vaig a fer exercici, la provo i si m'agrada, després me l'emporto en una competició. En aquest cas, nosaltres hem decidit ficar-hi una miqueta de suc de taronja colat. Colat important perquè no tingui fibra, perquè durant l'exercici les capacitats digestives estan una mica més impedides. Per tant, a mi m'agrada el suc de taronja, l'he provat en entrenament, jo li posaré a la meva beguda isotònica. I per últim,
L'energia. Quina energia hi podem ficar en una beguda isotònica? Doncs bé, mentre fem exercici, només tenim dos tipus de fonts energètiques, els greixos i els hidrats de carboni. Els greixos, tots, per molt prims que estiguem, en tenim quilos suficients com per creuar el Serengeti. Els greixos mai són un factor limitant, per tant no s'hi han de ficar greixos en una beguda isotònica. Què s'hi ha de posar, doncs? Hidrats de carboni. Per què s'hi han de ficar hidrats de carboni? Hem dit que la beguda isotònica no l'havíem de posar fins a l'hora. Per què? Perquè durant la primera hora les nostres reserves són suficients. Quan es fan servir hidrats de carboni? Quan fem coses de gran intensitat. Pugem la intensitat, fem canvis de ritme, fem sprints, ve una pujada, volem fer una escapada en bicicleta. En aquests moments d'intensitat es cremen els hidrats de carboni. Durant una hora nosaltres podem respondre a aquesta demanda d'hidrats de carboni amb les reserves que tenim, una mica al fetge i una mica als músculs. Però al cap d'una hora, si vull seguir fent sprints, escapades, canvis de ritme, si no prenc quelcom que reposti aquestes reserves que s'hauran acabat, és quan em vindrà el que vulgarment es diu una pàjara, és a dir, voldré i no podré. Llavors, què hem de posar? Un sucre, un hidrat de carboni d'absorció ràpida. En aquest cas, nosaltres avui hi posarem sucre. Per què? El sucre de cuina vulgarment es diu sacarosa. Quan es digereix passa a ser glucosa. La glucosa té un índex glicèmic molt alt. Què vol dir? Que passa ràpid a la sang i ràpidament se'n pot fer servir. Hi ha altra gent que diria, podríem ficar lactosa, que és el sucre de la llet, i també es pot aconseguir, però és laxant. Llavors ficar-hi una cosa que és laxant mentre estem fent exercici no és molt recomanable. I per últim també molt fàcilment podríem trobar fructosa, que és el sucre de les fruites, però té un índex glicèmic més baix, és a dir, aquest sucre passa a poc a la sang en relació al sucre de cuina. I amb una activitat sedentària ens podria interessar, però quan estic fent exercici, en aquest moment precís, m'interessa molta energia i de cop. Per tant, aquí tenim tots els ingredients justificats. Tenim l'aigua, tenim la sal, tenim allò que li donarà sabor i l'energia. Amb quina quantitat? Doncs amb una quantitat que faci la nostra beguda isotònica. Què vol dir isotònica? Que aquesta beguda tingui la mateixa concentració o semblant a la de la nostra sang. Per què? Perquè si fos hipertònica, és a dir, molt concentrada, molt de sucre, per exemple, o hipotònica, molt poc sucre, molt poc solut, no s'absorbiria bé. Perquè això s'absorbeixi bé ha de tenir una concentració semblant a la sang, perquè passi ràpidament de la boca a l'estómac, de l'estómac a l'intestí, de l'intestí a la sang i de la sang a les nostres cèl·lules perquè ho puguin cremar tot això. Per tant, per aconseguir aquesta concentració isotònica, el que necessitarem seran els volums següents. 1 litre d'aigua, un pessic de sal, en concret seria 1 gram, no el pesarem i ficarem un pessic de sal, i ficarem, en aquest cas, una miqueta de suc de taronja, i això és molt important, 60 grams exactes de sucre. Nosaltres els hem passat perquè tenim una balança de cuina que ens ho permet. Si no tinguéssiu una balança, si agaféssiu 3 cullerades soperes, 3 cullerades com aquesta, d'acord, tindríeu aproximadament aquests 60 grams de sucre. Per tant, repetim, 1 litre d'aigua, un pessic o 1 gram de sal, una miqueta d'allò que ens doni sabor i 60 grams de sucre. Això ho barregem, ho fiquem a la nostra cantimplora i si no volem defallir, al cap d'una hora d'exercici ja ens ho podem prendre.